Aquesta guia per docents forma part d'una col·lecció elaborada per l'Education Endowment Foundation i Educaixa. L'objectiu d'aquesta col·lecció és acostar la recerca a les escoles per contribuir a tancar la bretxa educativa. Cada guia conté una sèrie de recomanacions pràctiques que et serviran com a punt de partida per reflexionar sobre la pràctica docent, tenint en compte el teu context i el del teu alumnat. Treballar amb les famílies per donar suport a l'aprenentatge de l'alumnat. La col·laboració entre centres educatius i famílies és essencial per millorar l'aprenentatge de l'alumnat. Amb l'objectiu de millorar la relació amb les famílies de l'alumnat, hem desenvolupat una guia per docents i líders educatius on trobaràs 4 recomanacions pràctiques basades en les millors evidències disponibles. Revisar críticament la feina amb les famílies. Aprendràs a analitzar de manera crítica la forma en què el teu centre es relaciona amb les famílies. Oferir estratègies pràctiques per fomentar l'aprenentatge a casa. Descobriràs com pots guiar les famílies per donar suport als fills i potenciar-ne l'aprenentatge. Adaptar les comunicacions de l'escola per fomentar un diàleg positiu sobre l'aprenentatge. Identificaràs les claus per una bona comunicació amb les famílies. I, finalment, oferir un suport més sostingut i intensiu on calgui per adaptar la nostra actuació a les famílies que afronten més dificultats per ajudar en l'aprenentatge dels fills. Esperem que aquesta guia et sigui útil per millorar la col·laboració entre l'escola i les famílies de l'alumnat. Comparteix la teva experiència a les xarxes. També et pots descarregar aquesta guia en format digital.